Bernat Quintana, Aida Osset i Xevi Gómez són els protagonistes d'aquesta peculiar obra que ens explica la història d'en Santi, un camiller que està enamorat de la Rosa, una noia amb qui coincideix al bus i que llegeix un llibre de Bucai. A diferència del seu company de treball, en Robert, que és un gran aficionat als westerns, en Santi té una concepció romàntica de l'amor. Les seves xerrades a l'hospital i situacions que recreen entre ells van fer riure el públic assistent. I és que tot i que parteixi de llibres d'autoajuda i ens narri com canvia la vida i la manera de veure les coses del seu protagonista, tenia molts punts còmics. Amb els llibres de Jorge Bucay com a fil conductor de l'obra ens narra una història quotidiana en la que l'amor i els westerns prenen una especial importància. El bus, el vestuari de la feina, una habitació de l'hospital, l'ascensor i una taula d'un restaurant són els escenaris on es desenvolupa la trama de l'obra escrita i dirigida per Joan Ballart. Aquesta comèdia agredolça que parla, entre d'altres coses, de com n'és de casual la vida. Parla de l'amor, de les mentides, de les veritats que és millor no saber, dels secrets, dels prejudicis, dels moments viscuts amb intensitat i de la literatura. Va ser la guanyadora del Premi de Teatre Ciutat Gàndia 2008. Tot i això, no va causar gaire expectació entre els cardedeuencs, que no van apropar-se al centre cultural per a gaudir de bon teatre.